Ok? Quan me digueu, ja? Vinga, doncs bon dia a tothom. Avui m'acompanya el conseller Juan Manuel Delgado, conseller de Mobilitat, i també és delegat de l'APB d'Esport de Mont, en Vicent Fullana, i ho feim per presentar el projecte de la carretera M3, en concret el tram que va des de la Colàrsega a la rotonda d'accés del Cor Nou. És un projecte molt necessari perquè aquesta carretera ha registrat durant els darrers anys un increment de trànsit considerable, tant per vehicles pesats com a turisme, inclús de peatons, que transiten des de Mó fins a l'estació marítima, la bassa naval o la Mola. Per tant, crec que és necessari modernitzar i adaptar aquest tram de carretera, sobretot per garantir la seguretat de les persones, que és la primera opció, i també, evidentment, la fluïdes del tràfic. El Consell Insular és titular d'aquesta carretera i també hi ha, per altra banda, la zona que és de titularitat de l'APB. També són com a dos projectes que s'han separat, que ara us detallarem. Hi ha la reforma de la carretera per una banda i després la rotonda d'entrada que dona accés a aquesta carretera, que es fa cada administració, licitarà les obres per separat. Són actuacions que són possibles gràcies a la col·laboració que han fet entre els consells i l'autoritat portuària a través d'un conveni, que era inicialment de 2 milions d'euros i que tenia una vigència que acabava a juliol d'enguany. Com sabeu, això és un projecte que fa anys que s'està gestionant. Han demanat la pròrroga d'aquest conveni una pròrroga per poder acabar de fer l'obra, no perquè s'acabava, per 4 anys més, i també han demanat l'increment de cost. Com sabeu, el retard que hi ha hagut d'aquest projecte ha fet que els costos de licitació s'hagin incrementat, passant de 2 milions d'euros, que era el pressupost inicial, a 2,8 milions d'euros, que és el preu de licitació que han sortit les obres. Sabeu que fa 2 setmanes vam aprovar per Consell Executiu la licitació de les obres. La previsió és que les ofertes se presentin en un plaç d'un mes, aproximadament, i després podrem veure si hi ha ofertes, evidentment, a la baixa, i si aquest 2,8 milions d'euros, que és el preu de licitació que hem fet, es queda un poc menys per ofertes de millora amb el preu. Després donaré pas al conseller i en Vicent, que us donaran els detalls. Abans, el que volia comentar és que la mobilitat per nosaltres és un tema prioritari. No? Crec que és important tenir unes carreteres modernes, segures i, evidentment, sostenibles i que milloren la fluïdes del tràfic. I per això, en aquests primers mesos, hem fet molta feina per poder impulsar els projectes i les millores en aquest àmbit, projectes i millores que necessita Menorca. Per fer una pinzellada, acabem de recepcionar, a part d'aquesta obra que ara farem, el tram d'accés a Vinibeca i Vinissafua. Ho hem acabat abans de l'estiu per poder que estigui llest per la temporada turística. Eren dues obres importants i necessàries. També hem fet un nou conveni de conservació i manteniment de les carreteres, amb una millora respecte a que hi havia anteriorment. Hem renovat les marquesines dels autobusos de Menorca, hem instal·lat més de 75 marquesines. Han fet millores també a la carretera de Suestrà per valor de 300.000 euros, les barraques de Sant Lluís també per valor de 375.000 euros. Hem invertit també modernitzant l'entrada asfaltant i mirant pendents també per el drenatge d'aigua de l'entrada de Mó per valor quasi de 400.000 euros. I han substituït 365 metres també de barreres de seguretat a Son Bou, també ha estat una altra inversió que han fet. I hem millorat la seguretat dels trams de la carretera d'Esgrau i la carretera general de Ferreries, i també hem actuat entre Ferreries també i Cala Galdana, no? On van repintar la senyalització horitzontal i senyals verticals. No? Tenim molt de projectes de carretera que m'anarem informant en els pròxims mesos, com per exemple la reforma del tram de Mó a Ló, la carretera general. Tenim el projecte pràcticament enllestit i en la previsió d'aprovar-lo a les pròximes setmanes i res més. Ara don pas al conseller Delgado, que us explicarà exactament els detalls d'aquesta obra.
Muy bien. Buenos días a todos y, como dice el presidente, pues ahora les voy a comentar un poco los temas técnicos más importantes. El proyecto es un proyecto dividido en dos partes, pero que vamos a intentar, por las dos administraciones, intentar ir en paralelo con el fin de que la terminación de las obras sea conjunta y poder tener toda la inversión integral terminada a la vez. Yo explicaré la parte nuestra del Consell Insular. Es el vial, la parte nuestra corresponde al vial. Es un vial de 485 metros. Es un vial que, como ha comentado el presidente, el presupuesto de ejecución de licitación son 2.830.000 euros. Ha habido que revisar un par de veces los precios porque ha habido, como ha tardado el tiempo en llevarse la gestión a buen término, ha habido que actualizar precios. Todos sabemos que los materiales han subido en los últimos tiempos, cada 3, 4, 5 meses, sobre todo el aglomerado cambia de precio. Y al final, como he dicho, sale por un presupuesto de 2.800.000. Datos técnicos. A ver, es un vial que tiene en planta dos características importantísimas. En planta se suprimen las curvas peligrosas y los giros a la izquierda. En perfil longitudinal, lo que también se han eliminado son los cambios de rasante. Y luego también lo que se ha hecho ha sido a nivel de drenajes, tenemos tanto el drenaje longitudinal como transversal, también lo tenemos actualizado y lo tenemos puesto en el proyecto. Es un proyecto importante, no solo por el vial, sino también por los temas estructurales que comporta, es decir, tenemos bastantes tramos de muro de hormigón. Es un muro de hormigón que tiene altura, la altura máxima son 6 metros, es un muro que actúa por gravedad y que no tiene talón y tiene una puntera que varía la dimensión dependiendo de la altura del muro. Es un muro que está revestido también de piedra seca y ya digo que es una parte importante dentro del presupuesto, pues tiene una importancia grande. Y luego en cuanto a la sección transversal, indicarles que tenemos una calzada en total de aproximadamente son 10 metros con carriles de 3,50, tenemos una acera de 2,50 metros y también arcenes de 1,50. Es una sección transversal importante, por lo cual pues habrá un movimiento de tierras también de entidad. Indicarles que durante la obra habrá algún tiempo, alguna fase de la obra en la que haya que interrumpir el tráfico. Entonces tenemos ya hablado con los militares el poder utilizar un camino que hay de acceso a San Isidro, un camino, digamos, que va a ser alternativa para desviar el tráfico durante la ejecución de las obras. Y bueno, básicamente estos son los datos. Aquí tienen ustedes también, hemos puesto una serie de planos, sobre todo el plano de planta y las dos secciones tipo, en la que pueden observar un poco lo que va a ser este proyecto. Vuelvo a repetir, de 485 metros, pero de gran importancia técnica y con un gran volumen de obra. Muchísimas gracias. Molt bé, s'ha explicat amb gran detall el projecte. Jo sí que volia aclarar que aquest projecte té aquestes dues parts. Hem comentat també que existeix la rotonda que va licitar l'autoritat portuària per estar dintre de la seva zona de servei. I aquesta rotonda és aquesta part que, com tenia en aquesta planta, va encaixada. Sí que la vam licitar en el mes de juliol, para poder intentar coordinar las fases de ejecución al máximo posible, de manera que podamos entorpecer lo mínimo a lo que es el tráfico hacia las urbanizaciones de Calallongas, Amesquidas, Murta y las otras zonas residenciales de la costa norte, de la ribera norte del puerto. Esta rotonda va a clarificar el tráfico en esa zona. Ahora, si lo tenéis presente, es un cruce complicado. Y de esta manera favorecerá esta rotonda de una forma más ovalada, favorecerá la incorporación de la mercancía al Cosnou. Este vial es muy importante para nosotros porque nos organiza
la mercancía a través de la zona de la estación naval, o sea, desde Poniente hacia Levante, y de esta manera quedará también libre la conexión entre las dos zonas, las dos superficies del varadero de reparación de embarcaciones que ha salido a concurso y que se está de estudio de ofertas. Entonces, pues ganamos superficie para operativa de zona de reparación de embarcaciones y ordenamos mejor el tráfico de, tanto de camiones como de vehículos, ¿no? Aprovechar también para comentar que estamos redactando ya el proyecto de ejecución de la estación marítima del Cosnou, que va a ser una obra muy importante. Ahora tenemos una estación provisional que obedece a un cambio de operativa que teníamos en esta estación. Hemos pasado a esta estación que está en la Ribera Sur, hemos pasado a la Ribera Norte. Tenemos una provisional que ya ha cumplido su cometido y demás. Y esta nueva estación marítima pues nos tiene que dar una ordenación de los tres atraques que tendremos para ferries, más acorde con las necesidades que, de seguridad, sobre todo, que tenemos hoy. Y esta obra de la rotonda pues tiene un plazo de ejecución de 6 meses, una inversión de unos 600.000 euros y esperemos pues en breve poderla licitar y poder tener esas dos obras finalizadas pues de cara al 2025. Nada más. El plaç d'execució de l'obra de la part d'esconsell són de 8 mesos. No sé si no ho he comptat tantes, però a partir de l'execució són 8 mesos, de l'adjudicació són 8 mesos per executar. I aniran molt sincronitzades les dues, evidentment, les dues obres. I com ha dit en Vicent, és a dir, donarà, tot té un sentit, és a dir, la reforma de la nova estació marítima, els vials d'accés, l'ordenació de... Tot dona sentit a la banda nord d'Esport de Mont. A més, afegir també que aquesta obra, pues, aquesta ampliació, amb estenir vorera, ens permetrà, per un tema tècnic amb Endesa, poder facilitar més ràpidament la connexió dels bucs en tema elèctric, no? Es poder apagar els motors en esport, i aquesta ampliació ens permet poder col·locar aquestes canalitzacions que ens dona també aquesta altra opció a poder disminuir renous en esport, que sempre és de gaire. Com Sí, es continua assumint, ara es prorroga el plaç de vigència del conveni. Aquesta pròrroga ens donarà 4 anys de plaç i dins d'aquests 4 anys pues, aquestes obres tenen que estar finalitzades, haurem sabut el cost, hi ha 2 milions que ja hi estan per emprar i després aquesta part i aquestes, bueno, el que sigui el preu d'adjudicació, més possibles liquidacions que hi pogués haver, pues, s'ajustaran dins el que és aquesta quantitat i se sol·licitarà una ampliació d'aquesta partida econòmica en els fons d'accessibilitat terrestre que va posar a disposició el Ministeri de Foment de les autoritats portuàries per millorar els accessos a les terminals portuàries. I dins d'aquest pla se justificaran aquests imports per tenir la totalitat de les coses. Sí, exactament. Se preveu... No, 2024, en principi. Se preveu que el 2020... Iniciar obres s'octubre, setembre del 2024 i tenir l'ideal seria poder-les tenir acabades el juny de... maig, juny del 25, no? Per no interferir en la temporada, que tots sabem que es complica el tema del trànsit. Sí, sí. Si el quieres explicar tu, Juanma, però sí que es ve que hi havia un tema d'expropiacions que s'ha resolt. Endesa també, la part de delegació d'Endesa també es tenien que resoldre i després també hi ha un tema de voluntat, de destinar els esforços. Vull dir, els esforços poden anar cap a mobilitat o poden anar cap a altres sectors. En aquest cas, tant des de part de l'APB com de part del Consell Insular de Menorca, van dir que prioritzarien les inversions, que dins de l'apartat d'inversions també el tema de mobilitat era un tema prioritari perquè duim molt de retard
en millorar les carreteres de Menorca i van centrar els esforços en resoldre això. És a dir, l'equip tècnic del Consell, tant els juristes com els enginyers han dedicat esforços també a acabar de resoldre això, també, evidentment, l'equip redactor, i per tant ha estat també un tema de voluntat i de bona coordinació entre les dues administracions. Hi ha, en aquest tema hi ha diverses solucions i estem a expenses que Grimaldi ens digui, no? Que cap de setmana passat doncs, ha vingut a Ciutat de Barcelona. Semblava que havia venit a Ciutat de Granada, van rotant bastantes barcos. L'altra opció és que si han de pernoctar en esport, sobretot l'escala que fan el dissabte, doncs que surtin a fondejar de fora, és una altra opció. I ells han fet les seves medicions, han valorat les modificacions que poden fer en la ciutat de Granada i dependrà d'ells mateixos que decideixin al final si fer aquestes modificacions en aquest barco o si fa el fondejar de fora o si substituir-lo. Ells saben que tenen aquest incompliment i tenen que posar les mesures que aquestes setmanes han estat fent les seves proves. No? I sí que els estem apretant perquè ens diguin al final com queda o que aquest barco no vengui durant aquestes hores que no compleix. Tot són un escalonament de mesures, no? Hi ha diverses opcions i veure... I en paral·lel s'està fent feina per posar... I en paral·lel s'està fent feina per això. Que també s'han licitat aquestes obres. Dels punts de connexió elèctrica. De connexió elèctrica, que són uns 3 milions i mig d'euros d'inversió. I ja s'han licitat i estem esperant a tenir adjudicatari i poder connectar els barcos, que potser acaba vinguent de Ciutat de Granada i se connecten els nous equipos que tenim i... Però, mentrestant, haurà d'adoptar mesures cautelars de dir doncs, no podem fer feines, operar els vespres. No? I ja està. Camí de cavalls. Sí, una ruta alternativa que tenia que fer... Nosotros, claro, lo único que hemos... Esteu? És que hi ha massa coses. Voltant per Sant Aquest, aquells... A ver, yo de este tema lo desconozco porque no es competencia de movilidad. Lo único que le puedo comentar es eso, es que nosotros hemos intervenido con el tema de San Isidro porque es una necesidad objetiva de la obra donde habrá que interrumpir el tráfico en algún momento determinado y es importantísimo que el perjudicar lo menos posible al usuario. Una cosa que también antes se me ha olvidado, que yo creo que es importante reseñar, es que habrá alumbrado, y un alumbrado con luminarias LED y además con una regulación inteligente para que en las horas de menos consumo pues se pueda regular. Es importante, y luego también lo que les he dicho antes, la acera, el poner una acera peatonal de 2,5 metros, yo creo que es otro tema interesante que se incorpora al proyecto y que favorecerá también, bueno, la seguridad peatonal. El camí de cavalls depèn del departament de... Però s'ha dit que no es depèn de carreteres. És a dir, no es tracta com una carretera, sinó està dins del departament de cooperació local. Sí que es va... Però en la reforma d'aquesta carretera hi haurà accés segur tant per vianants com per bicicletes. És a dir, els que anaven per el camí de cavalls, que potser anaven per la carretera, ara podran circular en seguretat. Hi havia dues corbes molt complicades, sense visibilitat. Ens havien trobat moltes vegades gent que tenia incertesa, no? Va circular per allà, dèiem, ostres, el camí aquest està... I amb aquesta obra, aquestes dues corbes guanyen en visibilitat i en peatonalitat, tinguent una cera. Perfecte. Sí que es veu que se millora també aquest tram. Sí, exacte. La previsió era que entés el funcionament el 2020. Sí. De fet, és a dir, va sortir el concurs per tot a Balears, és a dir, per tots els ports que gestiona l'autoritat portuària.
Sí, fa... A dos consells d'administració. Deu fer dos mesos. Sí. Que es va haver citat. Gràcies.